Avui la Marina, que ja és amiga del programa, estem molt contents que ens vingui a presentar el seu últim treball, 300 crits, que ens cantaràs aquí en directe. Sí, estàs a punt i després xerrem una estona? Sí, clar que sí. El Toni, que és a punt també, en Josep Miquel. Gràcies. Sí? Doncs endavant. Gràcies. Crits plens de pols, crits esverats, crits desbordats, 300 crits. Crits d'Orient, crits d'Occident, crits de resar, crits de perdó, crits d'esperar. Has sentit dins del teu cor 300 crits. Crits plens de sol i de matec, crits plens de pau i de consol, crits plens de fred i de bondat, crits enfangats. Crits plens de flors i plens d'olor, crits plens de plom i plens d'amor, crits enfrontats, crits inventats, crits innocents, crits ignorats, esmicolats. Has sentit dins del teu pit 300 crits, crits oblidats, crits plens de pols, crits esverats, crits desbordats, 300 crits, crits de la gran remor del mar, constant, etern, el mar, crits de la gran remor del mar, constant. Bravo, digues, digues que sí. Bravo, Marina. La Marina, mira, pell de gallina, punyetera. Aquesta veu que tens. Tenim en Josep encara o no? Companys, aquí, escoltant la Marina. No sé si el podem punxar, però bueno, escolta, amb 300 crits, T'he portat el disc. Home, i tant, gràcies. T'he portat el disc, Cris. On és això, aquesta foto? Doncs això és el Pla de la Calma i és el Tagamanent. Mira, és la segona persona que li regalo. El primer, el Xavi Lloses. Hola, Xavi Lloses, és veritat. Sí, sí. Escolta'm una cosa, Marina, és el disc número 25? Sí. Una passada. El temps ha passat, el temps és implacable, tia. No tothom pot dir que té 25 discos. El temps és implacable, ens hem de guardar les distàncies, no? Una mica, sí. Sí, sí, clar que sí. Però bé, no, ja les tenim. Què és 300 crits? Explica'ns de què va el disc. 300 crits? Vols que t'ho expliqui després de tot el que hem sentit? Bueno, és un crit més, no? És un crit més. Són els crits que sent un ser humà al llarg del transcurs del riu de la vida. Són aquests crits dels infortunis, però també hi ha crits de joia, no? Crits de plaer, crits d'alegria, però també crits de moltes coses que no podem ni explicar, no? Aquests crits que travessen la naturalesa, que el munc, aquest crit del munc, no?, que travessa la natura.
sí, sí. Tots aquests crits estan aquí reunits, però cada un, Cris, ha de trobar el seu de crit. Clar. Tu els has trobat? Sí, però encara me'n falten. Mira, jo precisament surto en aquesta portada, veus? Sí, aquí et veig, sí, sí. Doncs aquesta portada és dintre de la naturalesa, perquè sento que és allà on després tornarem. Jo vull tornar a la naturalesa, com tothom, aquí. I una dona gran, que és el que sóc jo, encara esperant coses de la vida. Ara, l'Obert, ja veig, he vist que la primera cançó d'aquest disc, que vas cantar aquí... No, res de res, ara. No em penedeixo de res. Què? Ni del bé que m'han fet, ni del mal, tot plegat m'és igual. Però saps per què la vaig... gravar, per el plaer de poder dir ho he pagat, ho he esborrat, oblidat, tant me fa el que hagi estat. Bravo, que bé. És una cançó, jo penso, que d'empoderament de la dona. Total, que ens la vas fer aquí. Piaf, sí, Madame, sí. Piaf la va cantar als 40 anys. Jo ara sóc més gran, no? I ella, en aquella època, era capaç de dir això: ho he pagat, ho he esborrat, ho he oblidat, tant me fa el que hagi estat. I això em dona... plaer de cantar-ho, sincerament. Doncs estem molt contents que també l'hagis inclòs en aquest disc. 300 crits, eh? La Marina Rossell, que una vegada més... Que l'estrenem aquí, perquè va sortir ahir. Exacte, sí, estem molt contents que l'hagis vingut a estrenar aquí. Començarà gira, també, o sigui que anirem veient, m'imagino, actuant per llocs. Sí, tinc una gira i tinc alegria de tornar a cantar. Que bé. I gràcies. A tu. Per venir aquí. Per ser-hi sempre. Per deixar-me donar aquesta oportunitat de donar a conèixer aquests 300 crits. Gràcies, Marina, gràcies, Xavi, per haver estat aquesta nit al FAQS. Cuideu-vos. Gràcies. La Marina Rossell, els seus 300 crits.